Em separen abismes de tu que sento davant meu inapel·lables, dintre meu consolidats, perfectes. Inútilment em mostres la teva ànima, les granes als meus ulls. M'hi atanso i torno a mi, i em recupero a mi de mi mateixa. Quin ofec em sent l'esperit d'un punt al mateix punt. Quin alè de mort m'arriba per l'esquena, mentre tu, davant meu, inútilment, em mostres la teva ànima. Ja veieu que no és precisament una alegria, això, no? Bé. Em dol la teva veu a les entranyes de la substància meva, que et somia, perquè no ets de carn. Les teves papallones se'm tornen escarbats quan em desperto, i les teves mans em resulten de drap quan traspasso el llindar de la vigília, brutalment imposada. Em dol el cos i l'ànima que em falta per poder existir. La meva idea ha de poder portar-te al món de les realitats vives, deixar-te córrer i fer, i estimar, i estimar-me. Però jo només et penso des del llindar del somni, on tu romans reclòs per causa meva. Amb ganivets glaçats de vidres fins, fem balanç per les vores del capvespre eixut de tramuntana. Esgotem els límits dels sentits i escorcollem els ventres buits de les entranyes pels racons. Trobem no res, testimonis de l'última certesa. Perdre la llum dels teus ulls, la teva imatge meva, la flor inútil que em respires quan penso a l'aigua. Això és morir. Sentir el silenci de la teva veu, veure l'absència de la mirada teva, palpar la buidor dels teus contorns quan busco l'aire. Això és morir. Bé, aquest és el registre més intimista. I ara us llegiré, bueno, encara un altre. Aquests són posteriors, aquests són de fa 3 anys, fins ara. Aquests últims que llegiré ara. I on vas? On vas si han prohibit les llàgrimes i el crit i camines sense rumb pel ciment erm per trobar un ésser viu que vulgui acollir l'ofec del temps? On vas quan no hi ha porta ni racó, quan la paraula lloc no té sentit i sols el buit és exactament cert? Només no sé et pot ja redimir. Em dol el món de tant i tant dolor. No sé si prestar-te l'oïda et pot servir. No goso moure un bri per no trencar la vida que encara és i que penja d'un fil per ja no ser. La impotència em clava en el ciment i la meva mà frega el teu braç en un maldestre intent d'acaronar el teu plany. I et miro als ulls que em donen tant dolor i escolto el plany ennuegat de la teva veu en la ciutat d'un país que no és el teu, i el teu prec esmorteït s'esvaeix en el glaç de l'aire eixordador i t'arrauleixes per fer-te molt petit i quedes sol amb tu i el teu dolor. I no sé quants minuts poden passar després, quan jo ja hauré marxat, i no sé si ja no ets. I ara aquest que molts de vosaltres m'heu sentit recitar, que és un poema sense signes de puntuació i que va ser una vivència molt forta per mi a Berlín, visitant, interactuant, diguéssim, amb el monument de l'Holocaust dels jueus perpetrat pels nazis a la ciutat de Berlín.
porta de Brandenburg. Berlín, Coa Berliner Straße 1. Parlen milions de morts des del ciment, des de la pedra freda i uniforme de l'horror. Clama la immensitat del silenci eixordador, reclama la presència dels absents. És un ciment igual, un mateix negre igual, infinita planura homogènia de la mort, de sofriment igualment infinit i quotidià, d'incertitud igual, no té noms al ciment. Són tants milions els noms, criden al cel els noms i el cel resta mut a tantes veus. La raó emmudeix davant de tantes morts, la mort m'engoleix a poc, em porta pels passadissos foscos del ciment. Tenen un destí cert, és intrincat però cert. M'aïlla de l'exterior la mort, m'atrapa en el si del laberint. És de ciment de cendra aquesta mort, em travessa la pell amb els dits fins, em fa un nus a la gola aquesta mort. M'ofega, m'apotent, decidida aquesta mort, la mort. Té les parets altes i fosques, empetiteix, redueix, esvaeix del tot aquesta mort. El sol sota els meus peus és insegur, no és llisa la por que em posseeix, l'ofec és ondulat, no hi ha cel enllà de les parets, tan petit em sento dins la mort, i falta l'aire dins de la foscor i el ciment ho envaeix tot, presència absoluta del ciment, presència absoluta de la mort, és vertical la mort i horitzontal són les tombes de tants morts, no ocupen les tombes aquests morts, ocupen l'aire que no hi ha, són cendra de ciment, són record de cendra del passat, companyia de cendra en el present, cendra perquè no sigui en el futur. Aquí els camins són tants i tants camins porten al destí cert, porten al mateix lloc aquests camins, camins que porten a més i més camins, que condueixen de nou a més camins, replecs matisats del sofriment. Algú de sobte travessa el lluny al meu, algú altre més enllà em veu des del seu. Un tercer home creua el meu camí. Tots anem sols, són solitaris i de molts aquests camins. És solitari i de milions aquest destí. El camí de la mort és ben igual, diferentment igual. Prové de distints llocs, aboca al mateix lloc, aboca al mateix lloc, aboca al mateix lloc, aboca al mateix lloc.